Bona nit! Ai, el Nadal, quina il·lusió, eh? A mi Marigua quan em va dir, vols participar en l'especial de Nadal de Comedians? I jo, com? Jo encantada! A mi m'agrada molt el Nadal, molt, molt. Estic encantada de participar, clar que sí. Doncs bé, Marigua, era mentida. Soc una hater del Nadal. Lo die. Lo die tant que la meva família, quan em veu arribar al dinar del Nadal, diu, ira, ja està així, la Grinch, i jo... Aaah! No m'agrada, és una festa molt hipòcrita, perquè a veure, què estem celebrant? El naixement d'un xiquet fa 2 mil·lennis, enmig de la misèria, com ho fem? Gastant diners que no tenim, menjar fins a rebentar i bevent més que Maciel en la barra lliure d'una boda. I no pots, no pots fugir del Nadal, se't fica a casa. Com les panderoles, les rates o els amics del teu nòvio. I comença prontet, a finals de setembre. 3 mesos abans del Nadal. 30 graus de temperatura al carrer, tu amb xancles, la bossa de la platja, ahir en el súper comprant crema solar i de sobte, pum! Te'n tropeces amb una taula plena de polvorós, torrons i massapà. Dius, això què és? I una veu comença, Arantxa! Arantxa, sóc el Nadal! Ja queda ben poc! Ho, ho, ho! A mi en aquest moment se'm cau tot el morenor de la platja de colp. No, home. Eixe és el primer avís. El segon avís, els anuncis de Colònia. Comencen en novembre, però en desembre la meitat de la programació és en francès. Eau de parfum. Eau de toilette. Eau chateau. No, je te t'aime. Eau pourquoi? Pour un peu fin, pour Marine Le Pen, vés-te'n a fer la mer. Per què no ho traduïxen? Que després ma mare se'n va comprar un perfum i li diu a la dependenta, a veure, vull la colònia eixa, que n'hi ha 2 en una barca, olorant-se com a gossos i menjant-se la boca. El punt de no retorn no és ni la colònia, ni la loteria, ni el vuelve a casa vuelve. És quan se't fica en el cap eixa cançoneta de Mariah Carey o la One for Christmas is You, com una migranya que tu t'havies oblidat d'eixa dona, però ella retorna cada any, com la gota freda o la grip, que és, jo crec que és, el Paquito Chocolatero del Nadal. Està per tots puestos, sí o no? I les pel·lícules nadalenques són... Eixes pel·lícules americanes de baix pressupost, protagonitzades per actors famosos dels 90, que ningú es recorda, com Mariah Carey, si no fos per la merda de la cançoneta, que tu estàs veient una pel·lícula i dius, xica, eixes Brandon de Sensació de Vivir? Oh! Que major està? Clar, jo tenia 15 quan ell tenia 40, que feia de 20, però jo ara tinc 90, ell està més major que la dama d'ells, clar. I les característiques d'aquestes pel·lícules que són? Que són totes iguals i fiquen una darrere d'altra. Tu pots adormir-te en la primera, despertes en la segona, no passa res. Brandon s'ha convertit en Dylan, però l'argument és el mateix. Tu has vist una pel·lícula sencera. I les pel·lícules romàntiques, ai, són tan realistes, veritat. A qui no l'ha passat que s'ha anat a comprar regals en taxi, s'ha enamorat d'un dependent ros, t'has anat ahir a patinar sobre gel, t'has esbarat, t'ha agafat amb els seus braços, tu l'has dit, et vull, i ell, jo també, molt realista.
Y las películas familiares, que el otro día estaba viendo yo El Nadal a casa de los Smith. El señor Smith, que era Billy, el de Melrose Place, li demana al seu fill anar a tallar un arbre per a decorarlo. Que yo me imagino la caravana de 20 kilómetros de coches anant ahí per al Peñagolosa, que cuando fiques un peu fuera del coche tens a 40 forestals posant una multa más gran que el rescate a la banca española. Y el Peñagolosa estaría más pelado que el bigote de José María Aznar, ¿eh? Y yo pensé, ¿un arbre de veritat en ma casa? Un arbre. En ma casa teníem una versió anorèxica de plàstic que eren quatre branques tísiques d'espumilló verd, que un dia ma mare li va col·locar un gat perquè era persa per a donar-li volum. Mira, sense anar de les mans, sense anar amb les llumenetes, amb els arbres, l'Ajuntament de Vigo s'ha gastat 1 milió d'euros en il·luminació i ha posat un arbre de 31 metres, el més alt d'Europa. Que jo dic, ja està. Ara tots els alcaldes ahí competint. A veure, qui el té més gran? L'arbre, clar. Tota la culpa de les llumenetes LED. Abans les bombetes eren grans i costaven més, però ara, que no gasten res, tenim tota la ciutat plena d'il·luminació, tenim ahí coses absurdes, jo què sé, un ren a la façana del Corte Inglés, un ren que és un cavall amb un perxer en el cap. Què tu dius? Però tu has vist un ren en Nadal o en estiu? Has vist un ren cara a cara? No, perquè poseu ahí una gamba roja, un cordel rostit. I els Pare Noels penjats al balcó? Això no és denunciable? Jo vaig pel carrer i de sobte... Oh! I després es queixem del balcó, saps? Ai, maleït Nadal. Has de ser feliç per obligació. Guanyar 3 quilos en 10 dies per obligació. Regalar per obligació. Donar bons desitjos per obligació. Ni que fora jo Mr. Wonderful. Com diria Mariah Carey. All I want for Christmas is... Que passa rapidet. I que vinguen les rebaixes, que he de tornar tota la roba que m'has regalat. Au, bona nit i bon Nadal.